avui fem l'acte de commemoració de la vaga del 14 de desembre del 1988, vale? Com bé sabeu, farem, bueno, bàsicament hem buscat a gent que va viure en viu i en directe des d'aquesta casa, relats bastant diferents per poder veure també què és el que va succeir, com estem païnt i en quins moments ens trobem. I, bueno, bàsicament quan em van dir si podia presentar l'acte vaig pensar, hosti, quin merder perquè jo vaig néixer el dia després, o sigui que hauré de començar a empapar-me de tota la història i de totes les experiències de companys d'aquí que evidentment m'han anat explicant. I bé, quan anava indagant una miqueta, doncs sincerament em vaig quedar una mica parada perquè, clar, tothom em deia un tal plan d'empleo juvenil en contra d'Esporai. I ara mateix ens trobem també en que el divendres el Consell de Ministres va aprovar un pla de xoc d'empleo juvenil i bueno, són situacions que havia trobat una miqueta de paral·lelisme, tot i que evidentment el context no té res a veure, però també, bueno, continuant indagant una miqueta vaig trobar que pensionistes van fer una gran vaga també per la llei que s'havia aprovat el 85. Avui en dia també continuem amb el conflicte entre què volem de les pensions i què en farem de les pensions. I bé, doncs en aquell context sí que és veritat que el que s'estava discutint era el pla que el PSOE proposava, que bàsicament doncs, és una situació en la que ara, de certa manera, també ens trobem. Abaratir els acomiadaments, flexibilitat, temporalitat, comencen a sortir i a promocionar-se molt aquests conceptes que l'únic que feia era també allargar aquesta etapa de precarietat o fins i tot incidir molt en que aquesta etapa de precarietat està afectant a la població. Sí que és veritat que aquesta vaga també vaig trobar que va ser la primera amb unitat d'acció, comissions UGT, i que va moure a 8 milions de treballadors. 8 milions de treballadors que sincerament em vaig quedar molt impressionada perquè avui en dia moure 8 milions de treballadors no sé com ens ho faríem, però segur que és un repte que algun dia ens haurem de tornar a trobar i que segur que aconseguirem. 8 milions de treballadors que bàsicament representaven el 95% de la població activa. Sembla paraules que de vegades podem dir així com la vaga del 88 però que té el seu pes. I bé, jo tampoc em vull estendre gaire, sí que presentarem a les persones que ens acompanyen en aquesta taula, tot i que crec que pel perfil que veig aquí, que hi ha molts històrics, els coneixeu tots menys a mi, potser, però bueno, començarem amb les presentacions. És un honor també per mi poder compartir aquesta taula amb el José Luis López Bulla, que va ser el secretari general d'aquesta casa durant aquells moments de la vaga general. De fet, va estar del 76 al 95 i, bueno, jo el coneixia més per la seva vida política, potser per la meva edat, però sí que va acabar una legislatura al Parlament per iniciativa, el 99. Després tenim el nostre secretari general, el Javier Pacheco, que crec que no calen gaires presentacions perquè ja sabem tots d'on ve i qui és ara. I també, evidentment, tinc la Cristina Torra, que és la secretària d'Acció Sindical i que suposo que ens posarà en context d'aquesta negociació col·lectiva del moment d'ara, a veure què ens explica. I, sense més dilació, comencem la taula, si vols, José Luis. Queridas compañeras y queridos compañeros, agradezco muy de veras que se me haya invitado a estar aquí, nada menos que en el Consell Nacional del Sindicato, la joya de la corona, por así decirlo, y en cierta medida, si además se habla del famoso 14 de diciembre, que parodiando a Cervantes podríamos decir que fue en su momento la ocasión más grande que vieron los siglos, sin exageración de ningún tipo, pues la alegría es todavía mayor por mi parte.
voy a hablar poco de la huelga del 14, acogiéndome al título que es La vaga del 14 de Ahí y Avui, porque dejo para la lectura de los que estáis aquí del libro El día que paró España, el 14D, que es un libro lo suficientemente enjundioso, al menos las intervenciones, empezando por el orden, el magnífico prólogo de Unai Sordo, después la investigación muy pormenorizada de Baviano y de Javier Tebar, y por último los elementos novedosos que propone el joven historiador Joan Gimeno. De la lectura de ese libro se extraen muchas enseñanzas que yo por lo tanto no voy a relatar, porque intencionadamente voy a reseñar lo que podríamos llamar la intrahistoria de aquella huelga, es decir, las entretelas de aquella huelga, la técnica que se utilizó como pretexto para hablar del conflicto hoy en el Centro de Trabajo Innovado. Aquella huelga empezó, como sabéis, con una relación que vamos a llamarle tosca con la tecnología. Acordaros, los que en aquella época pues erais más jóvenes, que a las 12 de la noche se estaba dando un Vester, y en el momento en que alguien saca el revólver y dispara, se cortó aquello y nos quedamos con la inmensa pena de no saber si la bala había acertado o no. ¿Cómo se hizo aquella huelga? Repito, con una relación tosca con la tecnología, una tecnología igualmente tosca. Se trataba de coger la manivela aquella, que los técnicos llamaban golleta, y darle un golletazo como el que cierra la luz de un golpe. Esa era la tecnología de la época. La relación, por lo tanto, que el sindicato, entendiendo el sindicato al sujeto social convocante, Comisiones Obreras y UGT, aquella fue la relación que hubo, fácil, cómoda, y lo único complejo era saber quién era el sujeto que iba a darle a la golleta. Dicen las malas lenguas, pero además con todos los visajes de verdad, que el responsable de comisiones y el de UGT se lo jugaron a los chinos a ver quién era el que la daba, cosa absurda porque se le podían haber puesto las dos manos a la vez, pero ganó el de UGT y fue el de UGT el que le dio la golleta. Nunca se dijo esto con la misma elegancia que cuando subieron al Everest por primera vez, que no se supo quién era el que había subido arriba, si Sir Hillary o el Sir Paquel. El primer dato, por lo tanto, es que la relación con la tecnología era tosca, simple. Hoy las cosas han cambiado radicalmente. Convocas una huelga en los medios audiovisuales o en los centros de trabajo, y en los medios audiovisuales puede seguir funcionando la programación, distorsionada por supuesto, dando un reportaje de lo que sea. Porque ya, debido a la innovación tecnológica, fruto de haber tomado nota de la simpleza con que se podía desarrollar los futuros conflictos, y fruto del desarrollo incesante de las fuerzas productivas, que diría Marx, aquello se hizo complejo, y la famosa frase que decíamos en mi época, y los mayores, huelga de brazos caídos, ya no tenía sentido.
porque los brazos caídos podían estar caídos, pero la proyección hacia afuera era que la televisión iba funcionando. Nos contentábamos con las letras que salían por debajo, el comité dice que está en huelga, pero aquello no nos acababa de hacer tilín. Y la expresión más sofisticada de la relación con las nuevas tecnologías en los medios fue cuando se desarrolló un famoso partido aquí en Can Barça entre el Barcelona y el Atlético de Madrid. Nuestros compañeros de Radio Televisión catalana se declaran en huelga. ¿Y qué es lo que hacen las contrapartes? A través de la Forta, que era el organismo de las televisiones, diseñan unos algoritmos, unos mecanismos, para que, sin ninguna máquina rodando con las manos, aquello iba funcionando. Como sabíamos que había huelga, porque no hablaban los locutores, y para mayor, digamos, solemnidad de la huelga, en el último minuto hablaron los locutores. El partido, para los que les interese, ganó el Barça 4-3 en una remontada épica, como épico es la relación que empezamos a tener. Y a partir de ahora podemos decir que la gran interferencia que tenemos en el ejercicio del conflicto social es la relación con la tecnología. Y si no encontramos una salida, lo suficientemente clara, podemos encontrarnos en que el desarrollo de la ciencia y de la técnica pueda influir de tal forma en el conflicto social y anularlo. La segunda enseñanza de aquella intrahistoria fue que por una decisión absolutamente clara del comité de huelga, yo fui el presidente de aquel comité de huelga, a mucho honor, por ser el sindicato mayoritario, etc., no hubo servicios mínimos, porque nosotros partíamos. De hecho, un servidor escribió un artículo en 1977 en una revista teórica del SUC que se llamaba y se llama Nous Horizons, partiendo de esta premisa elemental: quien convoca el conflicto lo gestiona, lo cual quiere decir que él es el que gestiona la modalidad y las formas concretas, diríamos, la técnica del ejercicio de la huelga. No a los servicios mínimos, que se han convertido justamente en el abuso jurídico en el ejercicio de la huelga, y cada vez que hemos recurrido nos dan la razón 4 años más tarde, con lo cual ya me explicarás eso qué sentido tiene. Pero los servicios mínimos se han convertido también en la excusa para que los sindicatos Proveta, algunos de los sindicatos Proveta, convoquen, por ejemplo en Renfe, por ejemplo en Correos, por ejemplo en autobuses, huelgas generales del sector, sabiendo que automáticamente van a poner los servicios mínimos, que luego protestarán, pero no protestan ex ante, con lo cual el conflicto es un conflicto de mediado. Y es ese cinismo sindical que hay en algunos sindicatos Proveta, que me recuerdan a cierto sindicato que hace pocos días aprueba un ERE, firma el ERE, no firma el ERE, ese sindicato, y al final la mayoría de los afiliados de ese sindicato se acoge a las cláusulas del ERE. Es decir, cosas chocantes y cosas que podemos decir demuestran
que en ciertos sectores del sindicalismo, me refiero a esos sectores, se están consolidando patologías muy considerables. Por tanto, quien convoca el conflicto lo gestiona en su relación con la técnica y en su relación con las modalidades. Es obvio que una huelga general no puede paralizar los hospitales y la urgencia. Es obvio que determinados servicios esenciales de la comunidad no pueden paralizarse. Pero eso tiene que decidirlo el sindicato, el sujeto convocante, en lo que un servidor ha llamado siempre la autorregulación de la huelga. La autorregulación de la huelga no es hacer una huelga blanda, es hacer una huelga sin servicios mínimos, no aceptando los servicios mínimos que nos ofrece la contraparte, pero al mismo tiempo como contrapartida diciendo, como hicimos el famoso 14 de diciembre, dónde trabajas, cómo trabajas, no para impedir bolsas hostiles a la huelga, que también, sino porque tú no puedes, diríamos, paralizar unos servicios de urgencia, no puedes paralizar unos servicios de operaciones. El resto, escuelas, empresas, eso últimamente hemos visto una invasión, diríamos, de los servicios mínimos ahí y una aceptación poco, diríamos, seria por parte de todos los sindicatos. Naturalmente, si juntamos los efectos devastadores de la invasión de la tecnología en el ejercicio del conflicto social de un lado y de otro, vemos hasta qué punto los servicios mínimos impiden el desarrollo de la huelga, o una parte a veces muy considerable, podemos encontrarnos en que de repetirse eso, podemos convertirnos en una agencia técnica. Es decir, en un sindicato que ha cambiado de metabolismo en lo que hace referencia al ejercicio del conflicto. Lo que estoy planteando no es un discurso extremista, no es un discurso, diríamos, zorrocotroco que decíamos en mi época antigua para ridiculizar determinados planteamientos izquierdistas o izquierdosos. No, no. Es un planteamiento absolutamente reformador. Y no digo reformista por las connotaciones que esa palabra ha tenido siempre en el devenir del movimiento obrero y de la izquierda. Esas dos son las dos grandes enseñanzas de aquella huelga tan famosa, cuyos resultados están ahí a la vista en lo que significa de responsabilidad del sindicato y de cómo el sujeto sindical hizo, yo creo, la acción cuantitativamente hablando más importante, he dicho cuantitativamente hablando, por el número de personas de la historia del movimiento sindical en España, y me atrevería a decir de Europa, dejando aparte las huelgas insurreccionales en Francia e Italia contra los nazis, contra Mussolini, etcétera, como allanamiento, diríamos, en la búsqueda de la libertad. Pero una huelga sindical como aquella no la ha habido en nuestro país en lo que hace referencia a la adhesión por parte de la gente. Recuerdo que causó extrañeza al día siguiente unas declaraciones que hice a La Vanguardia, en la contra de La Vanguardia, que me decía Enrique Francés, el periodista decano de la época,
Dice, ¿a qué hora se va a levantar usted para los piquetes? Digo, yo no. Yo me voy a levantar a las 12 del mediodía. Y dice, hombre, ¿por qué? Digo, porque todo el trabajo está hecho. Lo cual era una manera de enviar un mensaje de potencia, digamos, de que aquello, naturalmente que a las 6 de la mañana estaba yo aquí en esta santa casa. Pero debo decir que en comparación con la amplitud de la huelga, fue cuando menos piquetes hubo. ¿Por qué? Porque hay una regla de oro en el sindicalismo mundial. Conforme más piquetes necesitas, menos consenso tienes con la gente, menos organización tienes. Sí, conforme más piquetes es porque eres débil. Naturalmente salen los los ortodoxos. ¿Estás diciendo que no a los piquetes? Dios me libre. Vayamos por la senda de los piquetes y yo el primero. Pero que quede claro que una huelga que necesita piquetes es una huelga que ya de entrada se antoja frágil. Recuerdo ciertas huelgas del textil que cierto delegado de una comarca del norte de Cataluña, miembro del Consejo Nacional de la CON, justamente en puertas del 14 de diciembre me dice, oye, ¿vais a enviar piquetes de Barcelona? Digo, no, el piquete eres tú. El hombre se quedó lívido, naturalmente. Paralizaron. Compañeros, voy terminando diciendo que es necesario pensar un poco en lontananza, porque las líneas tendenciales ya de quiebra definitiva del sistema de organización taylorista y fordista indican que cada vez hay menos trabajadores por metro cuadrado en el centro de trabajo. Y eso crea un problema, pero crea un problema de partida, no de llegada. Si nosotros decimos que esa es la llegada, estamos dimitiendo de la capacidad de dirigir, que no es el caso, naturalmente. En suma, la huelga del 14 de diciembre fue una huelga fenomenal, hasta tal punto que hubo lugares de la Cataluña profunda que pararon. Yo recuerdo las líneas telefónicas de aquí arriba completamente bloqueadas porque llamaban las mujeres de los mercados de Montblanc, las mujeres de Cantón y Gorós, los de Rupit, donde no teníamos organización. Porque la preparación de aquella huelga, al grito siempre de una huelga general, ¿por qué no?, caló de tal manera que la verdad es que allí dimos el peso y la talla. Posteriormente, el hecho de, incluso bajo mi responsabilidad como secretario general, no estoy aquí hablando de otros, las huelgas que vinieron después, ya descuidamos la relación con la ciencia y con la técnica. Ya no podíamos eliminar la cara de Abascal. Abascal se llamaba aquel presentador de Antena 3, aquel de las corbatas, ¿no os acordáis? Carrascal. Ya no podíamos eliminar a aquel fatídico Carrascal con el golletazo, porque ya no había golleta. Y teníamos que creer, como así era, la palabra de nuestros compañeros que decían, no, aquí estamos todos de brazos caídos. Sí, de brazos caídos, pero las máquinas siguen funcionando. De manera que este era el mensaje de la intrahistoria que yo quería plantear aquí. No es un mensaje académico, supuesto que son las enseñanzas de facto de aquella gran movilización que, retornando al Quijote, fue la más alta ocasión que vieron los siglos pasados. Muchísimas gracias.
Bon dia. Bé, és un plaer i un repte en aquesta taula intervenir per fer algunes reflexions a la vaga del 14 de desembre del 1988. Tampoc era aquesta la intervenció que esperava, però sí que, a diferència de l'Irene, que jo ja tenia cercada en la data de la vaga, tampoc en la meva època d'estudiant recordava gaire cosa d'aquesta vaga i he fet certa immersió i búsqueda informativa. Jo destacaria que aquesta vaga, segons diuen els experts, va ser la vaga de la nova legitimació de les organitzacions sindicals confederals. Organitzacions reconegudes per la seva lluita antifranquista, però que necessitaven reforçar la seva realitat, per una banda, de la seva utilitat en els centres de treball com a mitjà de transformació de la realitat i de les condicions de treball a través de la negociació col·lectiva i, per altra banda, el reconeixement social de la seva importància sociopolítica, en quant a que, com a classe treballadora, a més dels drets laborals de manera estricta, també es feia una reclamació dels drets de ciutadania. I, per tant, va ser una fita importantíssima per les organitzacions sindicals. I que crec que no hauria estat possible aquesta vaga en aquestes condicions sense una unitat d'acció sindical que aleshores també va ser molt difícil de construir i que tenia un cert bagatge i una certa maduració. Perquè en aquella primera etapa de la democràcia d'aquest país, la UGT significava el sindicat d'un partit polític, del Partit Socialista, que era el que quan els governs d'atur signaven els acords amb les patronals, a continuació ratificava la UGT. Per tant, era el sindicat de la concertació entesa com a seguidisme del partit polític que governava en aquells moments. I Comissions Obreres, en aquella època, representava el sindicat de la mobilització. Però el sindicat que no es volia comprometre amb els espais de concertació perquè els acords eren impossibles en quant a matèries i continguts, però que això també generava una dificultat en els centres de treball, perquè després els convenis col·lectius els signava la UGT i d'eficàcia limitada i Comissions Obreres quedava fora d'aquest marc de capacitat de negociació i de transformació de la realitat dels treballadors i de les treballadores. Per tant, l'evolució d'aquesta realitat amb els anys i amb la duresa de la crisi d'aquells anys, més els canvis de posició que de manera independent van fer amb dues organitzacions sindicals, UGT per una banda perquè va estar capaç de deslligar-se del seu partit en el moment més dur d'aplicacions de les polítiques neoliberals del Partit Socialista, en un moment on Espanya s'estava amb la falsa modernització aplicant les polítiques més dures, per una banda, de la reconversió industrial, amb pèrdua de milers i milers de treballs, de postos de treballs, on es va arribar a tenir 3 milions de persones aturades, amb uns índexs de desocupació bestials, per sobre del 30%, i per tant també arribar un moment que la reflexió del sindicat de la UGT és de desvincular-se d'aquestes polítiques econòmiques del govern del PSOE. I per altra banda, les reflexions en els canvis interns que succeeixen a Comissions Obreres en el seu quart Congrés Confederal, d'una nova direcció, una renovació de la direcció confederal que també fa possible aquest canvi de mentalitat i veure la necessitat de construir nous espais de concertació, no de la manera que s'estava fent, sinó de manera més parcial, per temes d'interès i sempre quan els acords fossin positius per la gent treballadora. Aquesta confluència de possibilitat de plantejar la unitat d'acció sindical
I un altre fet importantíssim és que aquesta vaga es convoca en un moment de maduresa de mobilitzacions. Perquè, a diferència d'altres vagues que hem conegut més recentment, la reforma laboral que planteja el govern del PSOE és de l'any 84, és una de les reformes més dures que ha canviat el mercat laboral en aquest país de manera més clara, perquè introdueix la flexibilitat a través de l'acomiadament i a través de la contractació temporal. Passem amb uns índexs del 10% de temporalitat a uns índexs de temporalitat que ja mai s'han recuperat, que superen el 20%, el 30% en molts moments de la nostra història. Sempre amb 10 punts per sobre de la mitjana de temporalitat dels països del nostre entorn europeu. Per tant, va ser una de les reformes laborals que més han canviat i que més han precaritzat les condicions de treball, perquè a través de la necessària, el discurs era ha de créixer el pastís perquè el puguem repartir, però aquest repartiment no arribava mai i com sempre i totes les reformes laborals, però aquesta especialment, s'utilitza la reforma laboral per fer perdre drets dels treballadors i les treballadores amb l'excusa de les polítiques d'ocupació. I els drets laborals no poden estar al servei de les polítiques econòmiques. Han de ser uns drets que hem de defensar com a ciutadans i com a, dèiem ahir, per exemple, com a drets fonamentals de les persones treballadores, com a drets humans i com a valor del treball, perquè puguem ser veritablement persones amb autonomia i amb una vida digna. Aquest fet de la maduresa d'aquesta vaga es produeix perquè estarà demostrat com aquesta reforma laboral causa una gran precarietat en el món laboral, com les reestructuracions acaben fent sortir a molta gent amb jubilacions del món laboral, com la gent jove amb uns índexs d'atur impressionants no poden entrar en el món laboral i com les famílies, aquests prejubilats, han de mantenir també aquests fills que no troben feina. A continuació es produeix també una reforma de les pensions, l'any 85, i Comissions Obreres convoca una vaga en solitari. També és de l'experiència d'aquesta vaga en solitari i d'aquesta maduresa de les mobilitzacions que l'any 88 s'és conscient que s'ha arribat al punt de que cal convocar una vaga general, una vaga que es convoca en els despatxos o que es pensa en els despatxos de Comissions Obreres, però que no es fa pública si no és a través de la Unitat d'Acció Sindical amb la UGT. I entremig tenim l'any 87 les mobilitzacions més fortes que hi ha hagut en el sector de l'educació en aquest país, que també es mobilitzen per una sèrie de qüestions també pròpies dels seus sectors i que finalment aconsegueixen fer dimitir el ministre d'Educació i canviar aquelles normatives que s'hi volien imposar. Per això és molt significatiu que la bateria de mesures que s'aconsegueix després de la vaga del 88 negociar amb el govern, per exemple, no hi ha una reclamació de drets en educació, perquè ells l'any 87 ja havien aconseguit revertir aquestes mesures que el govern volia implementar. És per tant, jo diria que aquests tres factors que són importantíssims, que marquen la història de les vagues generals en el país, que és la nova legitimació de les organitzacions sindicals en aquell moment, la necessària unitat d'acció sindical per a aquesta vaga triomfés i, per altra banda, la maduresa del conjunt de mobilitzacions prèvies que s'estaven produint en el país per aquesta injustícia social. Això fa i determina que tot i com a totes les vagues generals els mitjans de comunicació situen una opinió pública molt contrària a aquesta vaga, perquè normalment a totes les vagues generals no es fa cap explicació pels mitjans de comunicació de quins són els motius reals i com afecten les reformes i per què es convoquen les vagues. Hi ha una absoluta desinformació. Però per altra banda, en aquella època, i en cada moment històric s'han utilitzat diferents eines, el que es fa
és ficar por a la gent i explicar les causes nefastes d'aquesta vaga general. En aquells moments situava, suposo que l'extrema dreta que ara tenim en altres cares, en la societat actual, l'extrema dreta que encara va provocar el cop d'estat del 81, aquella situació dels primers anys de la democràcia, totes aquelles forces no democràtiques situaven que aquesta vaga era per la sovietització de l'economia espanyola i que era nefasta les propostes que feien les organitzacions sindicals. I crec recordar que he llegit, no sé si és cert, que en aquella època, per primera i única vegada, la patronal d'aquest país, l'Espanya, va fer una gran concentració en un poliesportiu. Era com una manifestació en contra dels criteris de segregació de les treballadores que estaven convocant aquella vaga general que era de justícia. Però aquest anàlisi històric el que ens ha de portar és a la reflexió de com han de ser les vagues del futur. Hi ha diferents aspectes que hem de tenir en compte. I si bé dèiem que sempre els mitjans de comunicació han estat bastant contraris a les explicacions dels continguts de les vagues generals i probablement s'ha utilitzat per desprestigiar les organitzacions sindicals, tenim una última vaga recentment que també jo crec que és una vaga històrica, que és la vaga del 8 de març d'aquest any 2018, on precisament els mitjans de comunicació han tingut un comportament diferent i que jo crec que també això ens ha de donar algunes idees, algunes pautes de les vagues del futur. Si bé en aquest cas sí que hi ha hagut una explicació àmplia i profunda de les diferents reclamacions i les diferents explicacions de la vaga del 8 de març i inclús ha visualitzat, si bé no va ser aquella aturada de la pantalla negra que es va produir en el 88, ha estat una cosa diferent però similar i és com tots els programes el dia del 8 de març van canviar el seu aspecte perquè les dones van deixar les càmeres, van deixar els platos i se'n van anar a les pancartes. Jo crec que aquesta és una imatge diferent de la repercussió a les mitjans de comunicació d'una vaga de l'època moderna i que també ens situa com a organització sindical en entendre que les nostres vagues que acostumen a estar molt justificades en les nostres reclamacions laborals han de tenir també l'amplitud de la reclamació social i de tenir certa extrapolació i simpatia amb els moviments ciutadans i socials. Una pregunta que jo em faria és i per quan la propera vaga general? Segurament és una pregunta inoportuna, però tenim tots els indicadors laborals en paral·lel amb aquella vaga del 88. I alguns diran, no estem convocant la vaga perquè està oberta una mesa de concertació. Jo crec que avui ho situàvem en el Consell de la COM. Les meses estan obertes però els resultats es necessiten ja. La finestra d'oportunitat de situació econòmica del país amb aquest enlentiment de l'economia sembla que se'ns esgota en poc temps. Jo crec que sempre els resultats i la recollida dels resultats de la general convocada amb uns objectius de reversió d'alguns temes i de que tingui impacte en la recuperació salarial de les persones treballadores s'ha de fer en els moments on econòmicament són possibles. Perquè després de situacions de crisi tot és molt més difícil i són aquelles vagues reactives que fem, que no inútils, que necessàries. Les últimes vagues de les últimes reformes laborals han estat imprescindibles i necessàries, perquè no sempre que convoquem la vaga, tot i que la fem per guanyar-la en termes de mobilització social i de treballadors i treballadores, no sempre les vagues generals han aconseguit restaurar aquells drets pels quals hem convocat la vaga. Tot i que sempre ha d'estar dintre dels objectius de la nostra organització. Fer amb claritat quins són els objectius d'una vaga, que sigui compartit pels treballadors i treballadores i que puguem expandir
amb certes simpaties de la situació social i política del país i que la majoria de la ciutadania ens puguin aportar i afegir-se en aquesta vaga. Però tal com deia, les últimes vagues segurament no han aconseguit revertir aquelles mesures que pretenien, però també és imprescindible que el sindicat convoqui les vagues quan considera que ha de ser el portaveu d'aquesta necessitat de protesta de la gent treballadora i no ens podem quedar sense convocar una vaga quan les provocacions són tan grans. Segurament la vaga del 88, amb la seva maduresa construïda dels anys anteriors, va tenir resultats millors i no sempre han tingut aquesta capacitat d'encert en el moment adequat i aconseguir aquesta maduresa de mobilitzacions prèvies que ens portin cap a una vaga d'èxit. No sé com anem de temps. Però com a organització hem de tenir sempre preparada l'organització i l'estratègia per una vaga general. La nostra llibertat sindical, el nostre dret d'organització sindical no es pot entendre sense la mobilització i la vaga. La negociació, la transformació, la concertació social, que ara sí que la tenim ben entesa com a organització, però ha de tenir el contrapès de la força i de com guanyem força en aquesta pretesa transformació de condicions de treball. Per tant, com a organització sempre haurem d'estar preparats per una vaga general transformadora i exitosa. És difícil amb les noves condicions de treball i això ens ha de fer replantejar no la vaga des del punt de vista organitzatiu, que també, sinó des de la nostra pròpia activitat i orientació estratègica de la nostra acció sindical. La vaga del futur no pot estar recolzada només per la nostra representativitat en els centres de treball on nosaltres tenim representativitat com a sindicat, en els centres de treball on nosaltres tenim organització. És aquests centres de treball que, com a organització, ens dotem de recursos per organitzar a tota la gent treballadora. Però hi ha nous espais del món del treball on no podem arribar, on encara no som representatius. I on, en moments com ara, que estem renovant la nostra majoria sindical, ens hem de plantejar com ho fem. Si ho fem per mantenir una majoria representativa, però si realment no som representatius de tota la gent treballadora. Segurament les nostres estratègies d'accions sindicals no s'han de conformar en renovar la majoria sindical, sinó en tenir capacitat d'organitzar sindicalment i guanyar les eleccions sindicals en aquell espai del món del treball que encara no estem organitzats. Perquè si no, no estem preparats per a aquesta vaga necessària quan sigui necessària convocar-la. La unitat d'acció sindical avui dia és molt diferent de la unitat d'acció sindical, tot i les dificultats que situaven també avui en el nostre Consell de la unitat d'acció sindical amb l'UGT. Però el mapa sindical també és diferent del mapa sindical que teníem l'any 88, tot i que hi havia ja sindicats nacionalistes, tot i que ja apareixien en les primeres eleccions de funcionaris alguns sindicats corporatius, però nosaltres hem de treballar segurament per ampliar aquesta unitat d'acció sindical, que és molt difícil. Algunes organitzacions sindicals que ara se situen en el corporativisme serà molt difícil que entrin en aquesta lluita de classes, però altres sindicats que segurament ara se situen en aquesta posició anticoncertació, doncs igual podem fer esforços per ajuntar lluites i que en una suposada vaga general puguem assolir aquesta unitat d'acció sindical més àmplia. Hi ha espais on el món de treball agafa noves formes, com a treballadors autònoms, i jo crec que com a organització tenim un repte en aquests espais. No tant en aquells
treballadors autònoms que estan en situació de frau amb claritat i que estem intervenint i que amb moltes dificultats estem aconseguint revertir alguna situació, sinó altres professionals que continuaran sent autònoms i que segurament no se senten representats per una organització com nosaltres. Hem d'ampliar el nostre discurs en quant a reclamacions de gent que viu de les seves rentes del treball i que avui dia hi ha molta més gent més enllà de la gent estrictament assalariada que es podrien sentir identificats amb una organització com la nostra i aquest treball jo crec que també s'ha de reforçar en aquesta amplitud de creixement social. Evidentment hem de reforçar el nostre posicionament sociopolític perquè una vaga sigui realment una vaga dels treballadors i les treballadores per revertir les seves condicions de treball que siguin necessàries però també com a ciutadania i com a millora de les condicions generals de serveis públics i en aquí s'ha de créixer molt en l'àmbit territorial i la nostra repercussió i influència en els àmbits d'altres organitzacions socials amb una diferència clara que tot i que una vaga pugui tenir una oportunitat política en el sentit que pretén revertir polítiques d'alguns partits en el govern i que necessitem necessàriament la confluència de les organitzacions socials, la vaga com a tal és una eina sindical, única i exclusiva i que nosaltres hem de saber mesurar. Que hem de tenir corresponsabilitat amb altres organitzacions en el suport de mobilitzacions de tot tipus, però que també s'ha de respectar el dret de vaga com a dret dels treballadors i les treballadores. I és una qüestió que haurem de reforçar. Jo crec que la situació de les noves tecnologies també és salvable amb un dret de vaga reconegut i renovat, que segurament no és el moment de fer-ho. Recordo que la normativa del dret de vaga és una normativa preconstitucional. Caldria una revisió, però amb unes majories parlamentàries i amb una situació política que ho fes possible. I en aquesta renovació del dret de vaga com a dret essencial a la llibertat sindical hauríem de reforçar també les noves formes de treball. Què farem amb les empreses automatitzades? Ja ens ha passat a l'última vaga de metro quan parlàvem de serveis mínims i hi ha convois que ja no van conduïts per cap treballador i treballadora. Això ha d'entrar dintre del dret de vaga també aquells processos automatitzats. Per això cal reforçar aquest dret com a dret essencial de la llibertat sindical. I per últim, ja per anar acabant, el llibre que deia José Luis López Bulla té una introducció de l'UNAI que també recomano la seva lectura, però com a comenda jo crec que, i per repassar una miqueta els conceptes que he intentat explicar. En aquells moments, el 14D, es va aconseguir una renovació del vincle sindical amb la societat. Jo crec que els canvis que s'ha produït en el món del treball estem en condicions de que això seria i hauria de ser una vegada necessari i per això com a organització com a mínim necessitem reforçar 3 processos o tenim 3 grans reptes. L'UNAI situa 2 a la introducció i m'atreveixo a situar un tercer. En primer lloc, reforçar-nos, com deia, en el món del treball però sense que se'ns vegi com un àmbit corporatiu, que siguem capaços d'arribar a l'àmbit del treball en sentit més ampli, allà on encara no arribem. I aquí situem les prioritats que fem en els nostres congressos i que estem arrencant a la nostra organització quan situem la lluita contra la precarietat. Significa apropar-nos a aquests espais del món del treball on encara la gent no s'ha pogut organitzar i que considerin que Comissions Obreres és una eina útil per organitzar les seves necessitats. I per altra banda, el sindicat ha de créixer en la seva vessant sociopolítica, que no se'ns vegi únicament per la societat com la suma d'interessos corporatius del món del treball, ampliar el nostre marge. I aquí tenim un repte molt difícil, com situava els mitjans de comunicació, no ens ajuden gaire. Per tant, hem d'establir les nostres pròpies prioritats comunicatives. I jo crec que també és un dels grans reptes i un dels eixos estratègics que hem plantejat de sortida del nostre congrés. I per últim,
en aquesta corresponsabilitat amb altres organitzacions socials i amplitud del marc sociopolític hi ha una part imprescindible, és com a sindicat de classe que lluitem per una societat més igualitària i com a sindicat feminista evidentment compartim i podem aportar molt al món feminista, al moviment feminista, però també des de la nostra pròpia organització ens hem de renovar perquè jo crec que una vaga general, les mobilitzacions del futur seran amb les dones com a protagonistes d'aquestes mobilitzacions, que també van ser segurament l'any 88 amb molta menys visualització, però en una etapa on la dona tenia una taxa d'ocupació del 28%, aleshores estem en el 58%. La situació de les dones en el món del treball ha canviat de manera insuficient i nosaltres, com a món del treball, tenim molt a aportar en el moviment feminista, en aquesta societat més igualitària i, per últim, una societat més democràtica, perquè és l'essència de la nostra organització, quan parlem de la unitat sindical, de la capacitat d'organització i transformació de les condicions de treball a través de la negociació col·lectiva que convertim en llei allò que negociem amb les nostres contraparts i, per tant, en aquesta defensa, ja sigui en l'època on la democràcia era tan feble, la sortida de la dictadura, com en moments on s'està aprofitant aquesta crisi econòmica també per la ultradreta per situar aquest discurs fascista. Nosaltres hem de ser la contenció i la reivindicació de més democràcia i més llibertat. Esto también tiramillas. Ya directamente. Ah, no sé cómo voy, estoy cogiendo todos el micro. Vale. El primer de tot, jo el que volia és agrair la presència de José Luis perquè que ens acompanya avui a la commemoració del 30 aniversari de la vaga del 14D, perquè jo crec que és la millor manera de fer un reconeixement el més representatiu possible que tenim per fer-lo dels milers de dones i homes que van ser protagonistes de l'exercici d'un procés de mobilització que ha estat una referència cabdal pel moviment sindical i pel moviment obrer d'aquest país. Per tant, agrair la seva presència per acompanyar-nos avui amb el seu reconeixement a tota aquesta gent que va fer possible aquesta fita. Una fita que a mi m'agradaria dir, aprofitant un resseny que feia el propi José Luis a la seva intervenció, que qui convoca gestiona i li dona el caràcter de la vaga. I la vaga del 14D jo crec que va fer una cosa fonamental, que va referenciar el caràcter de la vaga general al nostre país. És a dir, el model, el concepte i la interpretació que en l'àmbit sociopolític se li feia a l'exercici de la vaga al nostre país ha tingut les característiques concretes que té i que ara intentaré explicar, a diferència del concepte i característiques que se li ha donat a la vaga general en altres països. I aquell 14D va tenir un caràcter, evidentment, que va no només condicionar l'exercici de la vaga futura i la seva reflexió al voltant de la valoració que es feia de cadascuna de les vagues que convocaven, sinó també de la política sindical del moviment sindical d'aquest país. Perquè aquella vaga va significar per mi dues coses fonamentals, a risc d'equivocar-me, perquè jo tenia 18 anys, una mica més gran que la Irene aleshores, però encara no tenia jo la pràctica directa de la meva acció sindical al voltant de l'organització. Però sí que jo tinc dues lectures d'aquella vaga. La primera és que el concepte de la vaga general és la necessitat d'involucrar el conjunt de la societat en una mobilització de caràcter sociopolític. No ens serveix aturar una part de l'activitat econòmica. No troba el conflicte i el rèdit de la gestió del conflicte en l'impacte que pot tenir immediatament en l'activitat productiva i econòmica d'un país l'exercici de la vaga. Té una reflexió molt més àmplia que, per tant, es varen autoexigir un major nivell de participació i de complicitat del conjunt de la classe treballadora per garantir l'èxit de l'exercici de la vaga. A nosaltres, per posar un exemple, ens mesuren si els comerços tanquen o no tanquen la seva porta. Quan els comerciants, molts d'ells, ni tan sols són treballadors per compte aliena.
Per tant, això va condicionar el caràcter de l'expressió de la mobilització de la vaga. I ho van fer amb un concepte de sindicalisme confederal que jo crec que va tenir el seu acte de constatació, de consolidació, sobretot amb un criteri d'unitat d'acció que ha condicionat a partir d'aleshores la pràctica sindical del moviment confederal, del moviment obrer d'aquest país. Per tant, aquella vaga, per mi, el primer que va tenir un efecte és que el model de gestió del conflicte per part del moviment obrer va seguir la lectura i l'ensenya que aquella mobilització va suposar en aquell moment de la nostra democràcia en aquest país. Jo crec que aquí és molt evident intentar parlar de la vaga, no tant de la vaga general del 14D, que jo crec que està molt llegit, molt escrit, molt valorat i evidentment ha estat un mite per a la nostra organització i ha de seguir sent una referència i un mirar on mirar-se. Però jo crec que és important parlar de la vaga, no? Ara fa 4 dies fèiem una vaga sectorial per recuperar salari, sobretot per dones del sector de tèxtil, en solitari, com a comissions obreres, però fèiem una vaga important, que tenia com un element la necessitat de recuperar salaris. Els nostres companys de Correu fan vagues contínuament per intentar millorar la seva condició de posició professional dins de la seva tasca, és a dir, guanyar ocupabilitat. Una altra línia d'actuació de la vaga. Avui, els companys de la proveïdora de SEAT, de SLM, estan fent una vaga per defensar la llibertat sindical, perquè han acomiadat els seus representants sindicals. I demà, si no ho remedia una mediació que tenim en dansa i que sembla ser que no va per mal camí, tindríem una vaga, o estem preparant, o hem preparat una vaga, un conflicte de caràcter general en un àmbit sectorial com és la funció pública, que és el més semblant a una vaga general. Per tant, és molt evident parlar del concepte de vaga i de que la vaga encara és un element, una eina present a l'activitat del sindicat. No sigui que algú pensi que és que el sindicat no convoca vagues. No sigui que algú pensi que el moviment sindical d'aquest país, al segle XXI, ha renunciat a gestionar el conflicte utilitzant la principal eina de l'expressió del conflicte, que és la vaga. Aquestes coses estan passant ara, a dia d'avui, estan passant en el nostre país i que donen la presència i en algunes ocasions el protagonisme del sindicat. Una vaga que té un qüestionament bastant general en l'expressió que plantejaven del seu exercici de caràcter general. La dreta, evidentment, hem de dir que, per exemple, en el marc de l'OIT, el consens al voltant del dret de vaga no s'ha arribat encara com uns dels convenis de l'OIT per poder participar dels drets fonamentals del treball en l'àmbit internacional. La patronal mundial no vol parlar del dret de vaga en l'exercici que nosaltres estem plantejant com un dret fonamental de la ciutadania, sinó que el que volen és intentar plantejar més a sota, més a baix del caràcter general, de caràcter local, la regulació contínua del que deia José Luis, qui convoca, gestiona i autorregula, i s'autoimposa les condicions de la gestió del conflicte. Ens volen gestionar el conflicte, volen reduir l'impacte i volen intervenir en un dret fonamental que no ens oblidem, és l'eina que tenen els treballadors per intentar equilibrar els elements de poder que dona el sentit i el caràcter de la propietat dels aparells de producció, de la propietat econòmica, de la propietat de l'empresa. Què tenen els empresaris? No tenim una altra capacitat d'equilibri millor que l'exercici de la vaga. Si la regulen, estan regulant la capacitat de fer equilibri. I aleshores crec que aquí tenim una important batalla en aquest moment. Per què dic això? Perquè el primer de tot és mirar cap a dins. A mi sempre m'agrada demanar-nos responsabilitat a nosaltres mateixos. Crec que ara fa una estona al Consell Nacional m'heu escoltat demanant-se una altra vegada la primera responsabilitat a nosaltres mateixos. I el primer que hem de fer per garantir que la vaga tingui eficàcia, és a dir, tingui impacte real a les condicions de vida de la gent, és que nosaltres siguem capaços d'organitzar la vaga. És tenir organització, és ser subjecte polític d'intermediació per poder organitzar la vaga i convèncer els nostres companys i companyes. Bueno, tenim feina.
S'han plantejat algunes coses que jo no aprofundiré. Ens ha canviat el panorama del mercat de treball, ens ha canviat la realitat de les relacions de treball, ha canviat la realitat de les relacions laborals i, per tant, ha canviat la realitat de la relació sindical. Bueno, doncs, ho ens hem de posar. Hem d'interpretar de nou com actua i interactua com a subjecte polític d'intermediació entre el poder i la gent, no? Com dèiem també al Consell, la nova realitat de les relacions sindicals. Bueno, doncs tenim deures. Ens hem posat, estem posats, però tenim deures. Per què? Perquè estem visquent, probablement, el procés de transformació del model del treball més ràpid i vertiginós que hem viscut a la nostra història i no tenim tanta capacitat d'adaptació. És una cosa que s'hi va en contra. Però no hem de deixar de treballar-ho, perquè si mirem amb reminiscència històrica, les batalles de les classes populars massa vegades han trigat dècades en tenir algun resultat en alguna ocasió i lustres en perdre l'eficàcia d'aquest resultat de les dècades guanyades. Per tant, els que s'hi diuen és que piquem pedra per tenir la capacitat de gestionar com a subjecte polític el conflicte. Altra cosa que m'agradaria posar damunt de la taula, les dificultats de la nostra contrapart per a la seva limitació de l'exercici de vaga, la dificultat de la interpretació del món del treball, la dificultat de la interpretació de la legitimitat sociopolítica com a subjecte polític de participació del conflicte. Qui ens la qüestiona? Una part de la societat, primer. Ens hi qüestiona si estem nosaltres legitimats per la convocatòria d'una vaga general. Això és pèrdua d'hegemonia de pensament. Va guanyant una altra hegemonia de pensament i ens aconsegueixen que les nostres qüestionen la legitimitat real d'exercir com a subjecte d'intermediació en la convocatòria d'un conflicte, com per exemple és una vaga. Però jo crec que el pitjor qüestionament que estem tenint està des de l'àmbit del reconeixement institucional que representa el moviment sindical com a subjecte polític d'una societat en democràcia. I aquí juga molt la política, juguen molt les institucions, juguen molt els poders econòmics i juguen molt els poders mediàtics. I aquí hem de recuperar aquesta capacitat d'organització dels treballadors i les treballadores com la que fem des de comissions obreres, amb sindicalisme de classe, confederal, nacional, en el cas de Catalunya. No és un problema només, no és un fi en si mateix l'organització dels treballadors i les treballadores. És que té efectes per les condicions socials de la vida de la gent. Perquè tenim dades molt concretes i molt empíriques de que els països que tenen més sindicalització i més capacitat organitzativa redueixen les seves bretxes de desigualtats socials i les seves societats progressen millor que les altres. Que quan els contrapoders recuperen la capacitat d'exercir d'equilibri, el repartiment de la riquesa i de les condicions de vida guanyen espai i terreny. Per tant, si nosaltres no guanyem aquest reconeixement de la nostra legitimitat com a subjecte d'intermediació entre el poder i els drets de la gent, puguem exercir el conflicte per poder establir els equilibris, no és que tinguem un problema com a sindicat, és que tenim un problema com a societat. Jo crec que aquí ens hem de guanyar l'hegemonia del discurs per fer pedagogia amb aquests poders polítics, institucionals, econòmics i mediàtics de que n'hi ha riscos que són pitjors que tenia la gent organitzada. I que els estem veient. I que estem veient que entren per tot costats, per nord i sud, per una banda i una altra de l'Atlàntic, i que tenen un caràcter que recorda una altra vegada, amb riscos de repetició de la història, de com el feixisme entra a intentar articular un model de societat a nivell internacional, a nivell global. I que guanya espais, poquet a poquet va guanyant d'espais. I clar, han canviat les coses. El 21 no serà el 20 de segle, dic. No serà el 20. Tenim elements diferenciadors que no serà el 20. Probablement no faran falta milions de morts per articular els consensos d'una societat. Encara que no ens oblidem que moren massa. Que encara en aquest món moren masses persones per no tenir resolt el conflicte sociopolític i geoeconòmic amb el nostre món. I que hi ha molta gent que fugeix, que no mora però que fugeix d'aquests conflictes bèl·lics que encara hi són. I que aquests consensos
que ara hem d'intentar trobar necessiten de legitimar els espais d'intermediació política i social per garantir la vertebració d'una democràcia. Estàvem l'altre dia en una delegació a Brussel·les, convidats per la delegació de Barcelona de la Comissió Europea. Vam anar a una delegació dels 3 sindicats que estem afiliats a la CES, Comissions Obreres, UGT i l'AUSOC, els 3 de Catalunya. I en tots els espais que vam poder participar, que teníem diferents reunions amb diferents departaments de la Comissió, dels comissionats de la Comissió Europea, i que tractaven diferents temes. Però tots, a la Comissió i al Parlament amb què es van reunir, el primer element de preocupació que es manifestaven era l'entrada de la ultradreta arrencant el consens d'aleshores, de que estava parlant d'aleshores, de després de milions de morts entre la democràcia cristiana, el liberalisme i la socialdemocràcia, entrant en representativitat de trencar la majoria al Parlament Europeu amb el risc que això suposaria d'un avenç, evidentment, de descomposició dels consensos que no ens que hagin vingut de favor de les classes populars, però sí que establien un element d'equilibris posant fre a l'entrada del feixisme. Doncs aquesta preocupació que és latent i que està a les portes del proper mes de maig, no és que estem parlant de vindre de 5 o 6 o 7 anys, no, sinó el proper mes de maig es constatarà les eleccions europees i la configuració d'aquest Parlament, que pot tenir per primera vegada un element de bàscula amb la ultradreta al conjunt d'Europa, que s'obre camí a molts països, també al nostre, començant pel sud, per Andalusia, i que pot guanyar espai i terreny si no són capaços de convèncer-nos de que són protagonistes per poder resoldre com a cordó sanitari el fre d'aquest creixement de la ultradreta, la recuperació d'un elements de cohesió social mitjançant l'articulació dels drets socials i dels drets laborals, i que el treball ha de jugar el seu paper no només en els àmbits del centre de treballs, sinó en la seva responsabilitat sociopolítica per garantir que no es faci realitat una autoprofecia autocomplerta i que el feixisme guanya terreny en el nostre camí. I per això hem de ser capaços de guanyar la propera vaga general. No ens podem permetre de cap manera perdre la propera vaga general, perquè estaríem posant en risc tot això que estic parlant, sota el meu parer. La propera vaga general l'hem de guanyar. I l'hem de guanyar des de la seva pròpia... Preguntaba a la Cristina, tengo amigos para esto, ¿cuándo se convocaremos la próxima huelga general? Hem d'escollir el moment i el motiu, perquè des del moment i el motiu guanyarem la vaga general. I a partir d'aquí, evidentment, hem de fer efectiu el que ens hem dit al Congrés i que no parem de dir-se cada cop que ens apleguem els agents de comissions obreres, que hem d'estar a l'ofensiva. L'ofensiva és ser capaços de que convèncer la majoria de gent que formi part d'una vaga, que participi d'una vaga i que faci dels piquets com un element d'acompanyament i no com un element de pressió, com deia José Luis. Per tant, companys i companyes, amb el reconeixement del que ha significat la vaga del 14 de desembre per al desenvolupament de la política del sindicat, del moviment obrer i del propi caràcter de les vagues generals al nostre país, per la capacitat d'adaptació que aquest sindicat ha demostrat durant 40 anys de la seva història després de la seva legalització i 50 anys des del seu naixement. I des del convenciment de que no és veritat que el sindicalisme és un element mort i anacrònic de la nostra societat, sinó que és un instrument útil i de present que es projectarà cap al futur, estic convençut que entre totes i tots vosaltres serem capaços de guanyar la propera vaga general com vam guanyar la del 14 de desembre. Moltes gràcies.